Gairebé ja és Nadal i com cada any comencen les compres. Viladecanencs i viladecanenques es preparen per comprar tot el necessari per gaudir dels típics àpats de les festes. Aquest any, però, la crisi ha fet que la ciutadania estigui modificant els seus hàbits de consum per al període nadalenc. Normal, como todos los años. Yo soy muy tradicional. Hago pescado, hago cordero y hago carne variada. Amb la història de comprar, la gent fins a l'últim moment pues, suposo que no es decidirà a comprar. La persona que és previsora pues, ja compra en temps i la que no, pues, com l'últim dia. Vull dir, és com sempre, més o menys. Encara que la crisi afecta a totes les butxaques, les botigues de la ciutat estan venent aquests dies els productes que les famílies viladecanenques consumiran durant les festes. Les són més baixes, se nota que hi ha menys moviment i menys gent per les calles. Al moment el mateix que sempre, faig el caldo, faig la cardolla, faig altres coses, peix, un llenguado i ja està. No faig res més, però de moment igual que els altres anys. Els consumidors habituals dels petits comerços mantenen en general el mateix menú nadalenc, però compran menys quantitat de producte. Lo que es la empresa, pues claro, lógicamente ha bajado muchísimo el consumo. El restaurante también nos ha bajado mucho, un 40% aproximadamente, que es muchísimo. Y luego la gente particular, pues bueno, se nota que se mantiene un poquito en cuanto a nivel de ventas, pero en cuanto a nivel de producto ha bajado la calidad de consumo. Botiguers i clients seguiran ultimant aquests dies els preparatius que serviran per engalanar les taules dels viladecanencs per Nadal.